Doncs mira, Elena, dijous passat, 16 de novembre, es va commemorar el 85è aniversari del final de la Batalla de l'Ebre. Nosaltres som a Corbera d'Ebre, que és el testimoni més clar de la brutalitat d'aquesta Batalla de l'Ebre, i volem recordar aquest episodi de la nostra història, volem fer una mica de memòria democràtica amb la Cinta Farnós. Ella és directora del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. Cinta, bon dia. Què va representar aquesta batalla? Si vols, repassem una mica les xifres. 15.000 presoners, 30.000 morts i 75.000 ferits entre els dos bàndols. Exacte, va ser un punt d'inflexió important a la Guerra Civil, gairebé l'última gran batalla de la Guerra Civil espanyola. Estem parlant de xifres importants, com tu has dit, és la més mortífera. A més, durant la durada, l'extensió d'aquesta batalla dels 115 dies, en aquests 800 quilòmetres que l'exèrcit republicà va conquerir, doncs, la primera setmana després del 25 de juliol. Som al poble vell de Corbera d'Ebre, un poble que va quedar arrasat en els bombardejos franquistes, un poble que va ser recuperat per l'exèrcit republicà en aquesta ofensiva del 25 de juliol i recuperat pels franquistes el 4 de setembre. Per què va quedar destrossat, arrasat pels bombardejos? Doncs tal com has dit, lo recuperen el 25 de juliol mateix, aquella mateixa tarda ja comencen els bombardejos franquistes sobre la població, que van continuar durant les setmanes següents, i el Corbera d'Ebre va quedar, com si diguéssim, al centre de les contraofensives franquistes. Era un punt logístic i neuràlgic de la Batalla de l'Ebre important. Som en aquest turó que ocupava, doncs, aquesta població de la Terra Alta. Tot això que està arrasat ara mateix eren cases, i potser l'edifici més emblemàtic és aquesta església de Sant Pere, que és la que més en peus ha quedat, no? Exacte. També després de la Guerra Civil, el Corbera d'Ebre, doncs, va decidir desplaçar la població, també per l'estat en què es trobaven les cases i els carrers, i es van anar desplaçant a la part baixa del municipi, i moltes de les cases, doncs, també han anat patint aquesta reconstrucció per de l'extracció de les pedres per a la reconstrucció del municipi i també el pas dels anys, però sí, el poble va ser brutalment bombardejat. Ara mateix aquest espai del poble vell de Corbera d'Ebre és un espai de memòria democràtica, podríem dir que és un museu a l'aire lliure. Aquest cap de setmana s'han fet diverses celebracions o actes per commemorar aquests 85 anys de la Batalla d'Ebre. Dissabte mateix a la tarda a Flix es va fer una reconstrucció dels combats que hi va haver als carrers d'aquesta població de la Ribera d'Ebre. Què s'està fent des de memòria democràtica, des de l'executiu, doncs, per recordar tots aquests episodis de la nostra història? Aquest cap de setmana sí que ha tingut molta afluència d'actes. Estem parlant que, a més, fem la cloenda d'aquest 85è aniversari de la Batalla de l'Ebre. Molts municipis de les Terres de l'Ebre han fet actes i commemoratius, especialment ahir, per exemple, al Memorial de les Camposines, en l'acte anual d'inscripció, on inscrivim noms de persones desaparegudes o mortes a la Batalla de l'Ebre. I realment, Camposines i els nostres centres d'interpretació, així com els espais històrics que anem rehabilitant, doncs, s'han convertit cada cop més, també per les famílies, en llocs de dol i de silenci i record, no?, cap als familiars desapareguts. Moltes gràcies, Cinta. Doncs ja ho saben, som aquí al poble vell de Corbera d'Ebre, aquí a la Terra Alta. Val molt la pena visitar aquest espai, fer una mica de memòria democràtica i visitar sobretot aquests entorns privilegiats de la Terra Alta. La Serra de Pàndols, també, amb la cota 705, és un espai que val molt la pena, doncs, recuperar i visitar.